Soc Tinet Rovira, director de Gest Music, i la televisió és cultura. La televisió és cultura. No tot el que surt de la televisió és cultura, ni tot el que venen a les carnisseries és saludable. Que és un xupito de proteïnes! Jo crec que la cultura està en els ulls del que mira. I el coreògraf de tot això sóc jo. El plàstic tenia dos components, un que era la música i l'altra part era el concurs. Són dues coses que han estat vinculades sempre en la meva trajectòria. És que l'Arturo és molt gran. És impossible que l'Arturo Valls s'assembli a la Shakira, no? Llavors ell s'ho va portar al seu terreny. El millor que té l'Arturo Valls, que et pot fer una Shakira i et pots pixar de riure, i de cop et feia un Bertín Osborne i el feia molt sèrio i molt bé. A mi el que m'agrada és la gent que em sorprèn. Quan veus algú molt correcte, que està llegint un prompter, que no s'equivoca. És un afarador que no porta enlloc. Si quieres ganar este concurso, estudia un poquito, macho, tú. Ells són molt amics, però són molt rivals, i es piquen molt. Purpurina, no! I a mi aquest tipus de violència que es porten ells dos em fa patir. És com el Walter Matthau i el Jack Lemmon, no? Una vegada vaig aturar una gravació perquè em pensava que es feien mal de veritat. Marito, es que si no, no va a hacer caca. Yo tampoco hago caca. És una gran troballa, l'Alaska i Mario. Esbelta y delgada, como yo, pues ¿para qué vamos a hacer caca? A vegades, quan veus les Kardashian, és més difícil de tenir certa empatia, perquè viuen en uns palaus, 3 piscines, 50 habitacions, gent que en surt, servei. Jo a l'Alaska i Mario ho trobo tot com molt entranyable i com molt proper, no? Los dos globos. Pero de cara, deja que sea, pero viene para acá, viene para acá. Clar, això és un prototip. Vaig fer uns bolos per una productora que produïa hombres i mujeres. Tu sorties del metro i en el recorregut que anaves fins a la productora sabies perfectament qui anava a fer el càsting. Veies unes noies super siliconades i totes anaven amb una tieta o amb una mare gran. Si has tingut valor per posar-te aquesta silicona als pits, home, pots anar sola per la vida. Es un puto crack, ¿sabes? O sea, me encanta. És com el que va veure els mandrils en el zoo, no? Que els quedes mirant i mira què fa aquest. La A, la J, ¿Sí? la M ¿Sí? y la R. Cara de acabamos de palmar. No, no es, porque tenía que estar en el mismo orden. Això és una presa de pèl. El primer manament d'un concurs és que sigui totalment honest. Hi ha exemples clars que una resposta mal contrastada o mal xequejada han portat a la ruïna un programa. Apuesto todo. Ajo. ¡Huele a ajo! ¿Cómo sabías que era el ajo? Coño, por la olor. Huele a ajo. Quan has passat un càsting d'un concurs, es suposa que ha de ser complicat fer preguntes per aquesta gent, perquè ho saben tot. Si has de preguntar una cosa com l'ai, posa un all de plàstic, que no fa olor. Venga, un beso. Vinga, un beso. L'APM fa una gran labor social, que és estalviar-nos molt de temps a la gent que no en tenim. Vens aquí, mitja horeta, t'ho enllesteixen tot, t'ho empaqueten, ho veus, t'ho tragues i ja està. Vinga, a seguir mirant la tele.